Toni Massanés, director general de la Fundació Alícia. La Fundació Alícia és un centre d'innovació i desenvolupament en gastronomia que treballa perquè tothom mengi millor, i el que fem és ajuntar ciència, creativitat gastronòmica i eines de cocreació, design thinking, open innovation, per arribar realment a impactar en la societat. El nostre procés d'innovació parteix que nosaltres apliquem l'índex Alícia, per tant mirem com hem de dissenyar, com hem de valorar des del punt de vista que sigui més sa, més sostenible i més bo qualsevol de les nostres propostes, siguin productes, siguin serveis, i com podem arribar a equilibrar tots aquests valors en la nova proposta. La innovació que creiem que és més important és que hem aconseguit que moltes empreses, grans, petites i mitjanes, gràcies als desenvolupaments que hem fet conjuntament i del que els hem pogut ajudar, són ara més competitives. I això és important no només per les pròpies empreses i per l'economia, també perquè necessitem, en el tema del menjar, tenir a prop empreses que ens el facin. És important que perquè el nostre sector sigui competitiu i sigui competitiu des de casa nostra, no renunciem a tot allò que teníem de bo, incorporant totes aquelles coses que tant la tecnologia com les noves oportunitats, les noves visions ens poden donar per sumar les dues coses i donar valor.